Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí per comentar un nou llibre i en aquest llibre ja els avanço, és un llibre que no hem pogut acabar. A la pàgina 101 l'hem hagut de tancar perquè era insuportable. I com, evidentment, doncs vinc aquí i no em conformo amb això, sinó que serà un vídeo una mica més llarg amb el sentit de justificar per què aquest llibre no l'he pogut acabar i per què, vaja, no el recomano. Tot i que parlar-ne d'ell ja és una manera de recomanar, però bueno, mirin, això va així. El llibre es diu Fugues, és del pianista James Rodés, l'editorial és Blakey Books, la traducció és d'Ismaela Trachet i està publicat a l'any 2017. Bé, James Rodés, aviam, primer farem una prèvia. La prèvia és que nosaltres, que si vostès tenen, hi ha algú de vostès que té l'amabilitat de seguir-nos, moltes gràcies, doncs sabrà la nostra afició per la música clàssica, l'òpera i evidentment pels llibres i el món de la literatura. I d'aquestes tres vessants provem d'estar sempre informats, vull dir, provem de que bueno, ens agrada i ens informem, diguem-ho així. Llavors, molt abans de que se sabés la vida personal de James Rodés, jo vaig llegir, no sé si diu una ressenya o un comentari o alguna cosa en una revista, i tinc el costum de després buscar aquest intèrpret, aquest cantant o aquest director, qui sigui, a internet per veure què, per veure si m'agrada, si cal tenir-ho en compte. Bueno, miri, tinc una afició i la fomento. Aleshores, doncs jo vaig buscar James Rodés, vaig mirar uns vídeos d'ells, no masses perquè no em va interessar com a pianista. Vaig pensar que era un pianista, que ho feia bé, però com n'hi ha molts i molts pianistes. Poc temps després es va saber que James Rodés havia sigut víctima d'abusos sexuals quan havia estat, quan era petit, dels 6 als 11 anys, em penso, o sigui, va ser d'una manera reiterada, sí, suposant que tot això sigui veritat. Aleshores va sortir el seu primer llibre, que es va dir Instrumental. Potser nosaltres haguéssim hagut de llegir primer Instrumental i després Fugues, o a lo millor quan ja haguéssim llegit Instrumental ja no haguéssim llegit Fugues, però bueno, en tot cas no hem llegit Instrumental i hem llegit Fugues. I a la pàgina 28 jo ja hagués tancat el llibre, literalment, l'hagués tancat, perquè ja vaig pensar, si tot el llibre és així, no m'interessa, diguem, per dir-ho d'alguna manera, suau. Aleshores, no m'interessa, aviam, en aquestes primeres pàgines, doncs tot és una... que si sóc un mamarratxo, que si no serveixo per res, que si tinc no sé què, que si no... no, bueno, és tot una automutilació, però que és tanta, tanta, que no te l'acabes de creure. I jo ja, servidora, ja té prou edat com per haver conegut alguns perfils. Aleshores, alguns perfils semblants. Aleshores, tot això, ell, diguem-ne que a causa d'aquesta violació infantil reiterada, doncs va gestionar té unes seqüeles neuronals i bueno, sembla ser que importants, evidentment, i diu que té diagnosticades 18 malalties neuronals. Bé, de 18 malalties neuronals són moltes malalties i per tant hem d'escurçar una mica i suposar que són, diguem-ne, posem-ne 3 o 4 i que la resta volten al voltant de totes aquestes malalties. Entre elles doncs, hi ha el trastorn obsessiu compulsiu, les neurosi, la síndrome de Tourette i algunes més. Bé, doncs no ens agrada que aquest senyor estigui així i que tingui aquests problemes, diguem-ho així. El que passa que aquest tipus de persones saben, perquè aviam, una cosa és tenir malalties neuronals i una altra cosa és ser tonto. Són dues coses que no tenen per què anar alhora. Aleshores, vull dir, saben que juguen amb la compassió de les persones i acaben per fer-ne un abús.
I això, doncs, bueno, a les persones que s'ha... Possiblement hi ha persones que han tractat o que han tingut contacte amb aquesta mena de gent i sabran perfectament de què els estic parlant. Una cosa són les malalties que estan catalogades i que d'allò, i una altra cosa és quan aquestes persones que no tenen ni un pèl de tontes i solen ser força intel·ligents, acaben fent-ne un ús per la papatana, perquè els altres són, diguem-ne, ai, pobre, ai, pobre, ai, pobre, però resulta que el pobre, ai, pobre, pobre, va fent el que li dona la gana. Bé, dit això, a mi no m'agrada gens que en James Rhodes estigui en aquesta situació de 18 malalties neuronals. Val? Dit això, i si parlo de la seva vida privada, que nosaltres aquí, la vida privada de la gent no ens interessa gens, és perquè ell, en aquest llibre, en fa ús i abús de la seva vida privada. I llavors arriba un moment en què dius, bueno, d'acord, ja m'has explicat els teus problemes quotidians d'estabilitat, ja m'has explicat les teves obsessions, però un cop explicat això no cal que m'ho repeteixis ni 10 vegades més ni 15 vegades més, perquè ja me n'he enterat, ja ho sé. Aleshores, això ja em resulta, primer, aquesta primera part d'una autoflagel·lació que em sembla exagerada, la veritat. Després té altres coses. Pel que fa literàriament, que és un dels temes que també a nosaltres ens interessa, no té cap valor literari, ni ho pretén, ni ho pretén, ni ho pretén. Llavors, és com que ell t'està parlant com si tu estiguessis prenent un cafè i et diu, tio, o jódete, o bueno, pues, si no te gusta te jodes, coses així. Bueno, ell ha triat aquesta manera d'escriure i si t'agrada bé, si no t'agrada, doncs també. El que passa que no té valor literari perquè ell tampoc ho pretén. Però clar, quan ell intenta posar-se seriós, que hi ha moments en què ell doncs, intenta de dir bueno, jo sóc capaç també de parlar seriosament sobre un tema, i sobretot sobre el tema dels nens i tal i qual, llavors el que te n'adones és que quan es posa seriós el que té és mancança literària. O sigui que no és que ell et parli quotidianament perquè triï aquesta manera de parlar, sinó perquè no té cap més recurs. I quan es posa seriós, tampoc té molts més recursos literaris. Ara bé, ell tampoc ho pretén, no entrarem en aquí perquè no és el cas. De la seva vida privada ja hem dit que en fa ús i abús, i després anirem pel tema musical. Bueno, el tema musical. A la pàgina 16 diu una cosa sobre Bach, que els llegeixo literalment, diu, es muy injusto que Bach tenga fama de haber sido un chalado de cojones, un soso celebrito, un hombre asexual y muy religioso, de haber compuesto música fría, matemática, poco romántica, aburrida, demasiado complicada. Miren, amb tots els anys que porto llegint coses de música, en tots els anys que porto llegint coses sobre Bach i amb la mida que he pogut escoltar música de Bach, mai he llegit que algú tractés a Bach amb aquests termes. Però no és que ell digui que el tracta així, és que diu que ell ha sentit a parlar de Bach amb aquests termes. I jo mai, i ja tinc uns anys, mai, tot el contrari, tot el contrari. A Bach se l'adora, sobretot els músics l'adoren. En quant a que si era un home sexual o no, mirin, jo no hi entraré en això perquè evidentment a mi ni doncs, que fos com vulgués. Ara jo l'únic que sé és que Bach es va casar dues vegades i va tenir 20 fills. Aviam, va tenir molta pena perquè d'aquests fills li van sobreviure molt pocs. Ara jo, la veritat, com a mínim sabent que 8 vegades va tenir relacions amb les seves dones. O sigui que després diu que era un xalado de cojones. Jo mai he sentit a dir de Bach que fos un xalado, no un xalado, ni molt menys, vull dir, era al contrari, era un músic seriós, rigorós, i el que passa que el seu cap, vull dir, estava ple de música i això, no, i vull dir, és una facultat que un té i la té. Ara, no era un home que visqués fora del seu temps i tenia, vull dir,
era sociable, vull dir que no, no és que ell visqués en la música i estigués en un altre món, tot el contrari, era un home que vivia molt al seu món. Aleshores, després, quan no sé a quin moment, diu, jo parlant de Bach, diu, i dale a vueltas con Dios. Que hem de Bach hem de deixar fora Déu? No, no es tracta de ser creient o no creient, no, això no té res a veure. Es tracta de veure qui era Bach. I Bach era una persona creient, tot i les discrepàncies que ell podia tenir amb l'església luterana, però les discrepàncies no eren per creure o no creure de l'existència o no existència de Déu, eren més aviat de forma que no de la idea primigènia. Bé, això ja em dius, bueno, noi, estàs parlant perquè tens boca, perquè una altra cosa no. Això ja estem a la pàgina 16, no hem arribat més lluny. A la pàgina 24, per parlar això que els dic, de que ell s'automutila, diguem-ne, diu d'ell mateix. Soy un puto mamarracho, diu d'ell mateix, gens rodés d'ell mateix. Soy un puto mamarracho paranoico, rabioso y malhumorado. Y esta rabia me hace seguir vivo, que te den. Bé, doncs aquesta frase resumeix el que són les 25, 26 o 28 pàgines primeres en què dius, bueno, noi, mira, escolta'm, doncs que t'he d'anar a ti, jo què vols que et digui? Vull dir, si tu et consideres que ets això, doncs escolta'm, és cosa teva, jo què vols que et digui? A la pàgina 26 diu... Bé, és que tinc aquí les anotacions, disculpin. Diu... Aquí hi ha una cosa que jo diria que resumeix una mica, que aquí sí que dius, bueno, vale, aquí ja t'escolto potser una mica més, i això em va fer seguir una mica endavant, quan diu, tengo los nervios tan de punta y los demás me dan tanto miedo que me veo obligado a rehuir la compañía de la gente. Bueno, això ja ho trobo una mica més normal. Dius, vale, perquè, però això no cal tenir 18 malalties neuronals, perquè moltes vegades un digui, ostres, és que a mi, vull dir, aquesta agressivitat que hi ha a l'ambient em causa, em fa mal. La pàgina 36 parla de Chopin, que dius, i aquesta imatge de Chopin tan reduccionista d'on l'ha tret? Vull dir, diu que era un feble, que era un escanyolit, que la George Sand el tractava com si fos un nen, que, bueno, una imatge de Chopin tan reduccionista, tan caladora, perquè ell en el seu repertori porta Chopin, però que ell com el que era Chopin, bueno, poc més que era un piltrafilla, vull dir, que no tenia cap mena de personalitat i tal i qual. I tu dius, bueno, i això d'on ho ha tret? Perquè quan un estudia una mica la vida de Chopin i coneix, per exemple, que per ell la intimitat es transmetia a través de les masurques i no de les poloneses, quan un coneix la tristesa que li causava no poder tornar a Polònia, totes les gires que va fer per recaptar fons per Polònia, vull dir, és una imatge, i aquí la redueix només a la seva relació amb George Sand, i dir que era un tolit i que, bueno, que sempre estava malalt, i que, bueno, ja dius, bueno, escolta'm, ja arriba un moment que dius, va, després, disculpin, és que vull justificar-ho bé, perquè no és bé. Llavors, ell, aquí, James Rhodes ens transcriu una conversa que ell té amb el seu terapeuta, que el seu terapeuta, doncs, diu, jo li pago una quota mensual al meu terapeuta, ell està disponible per mi les 24 hores. Estigui on estigui, jo el puc trucar i parlar. Llavors ens dona una imatge d'un terapeuta que dius, aviam, això no és un terapeuta. Si tu m'ho transcrius literalment,
que no sé si és literalment, perquè un terapeuta seriós mai li diria el que segons es enredés li diu aquí. I després ell diu, bueno, hauré de deixar aquest terapeuta perquè no em serveix per res. Bueno, a mi, bueno, pues la seva relació amb el seu terapeuta, què vol que es digui? Tampoc m'importa massa. Aleshores, ja anem acabant. Aleshores, ell parla de que té por d'equivocar-se amb les partitures, que té por de perquè a vegades es obsessiona amb un tema que no el deixa ni fins i tot en els concerts. Mira, escolti'm, hi ha partitures i els pianos estan adaptats per portar les partitures al davant. I jo, que he anat a molts concerts i provo d'anar encara a molts, aleshores, miri, a mi particularment, quan un músic o un director surt amb partitura, em tranquil·litza molt. Em tranquil·litza molt perquè penso que aquestes que són persones, que no sempre han de tenir el mateix al dia, que no tenen per què recordar-se d'una sinfonia sencera que dura una hora o d'un concert sencer que dura mitja hora o tres quarts. Penso que són persones i quan surten amb una partitura em tranquil·litza perquè sé que no s'equivocaran. Ho tinc clar, que no s'equivocaran, que seguiran la partitura, que ho provaran de fer el millor que saben i ja està. I llavors ell diu que té tant allò, que si el dit no li va... No li... Escolta, surten partitures, si tant pateixes per les teves obsessions, surten partitura. Després el llibre té un punt d'histrionisme, un punt de sensacionalisme, llavors ja per acabar, que és aquí, a la pàgina 111, on jo he tancat el llibre i he dit, bé, ja n'he tingut prou. És quan entra en Beethoven i a la pàgina 111 ens diu que, bueno, ens fa una imatge de Beethoven pels carrers, sords, bueno, ens fa una imatge d'un Beethoven que camina pels carrers, que hi ha sort amb la seva tristesa i el seu dolor i, bueno, una imatge d'aquelles de... De Beethoven. Bueno, miri, estem a l'any Beethoven i aquest any ens podrem informar molt bé. Però saben el que d'allò? Quan diu va per Berlín, se suposa que de la manera que ens escriu a Beethoven ja és a les acaballes de Beethoven, ja és a la part final, quan ell és sord totalment, i diu va per les calles de Berlín ensimismado, no sé què, no sé quantos. I aquí he dit, però no tens ni idea, perquè Beethoven va marxar de Bonn i va marxar a Viena. I a Viena s'hi va passar 37 anys fins que va morir. I això significa que els últims anys de la vida de Beethoven els va passar a Viena, no a Berlín. I aleshores, doncs, servidora, davant d'aquestes, totes aquestes inexactituds, tota aquesta cosa que s'ha fet ell, tant dels compositors com de la seva pròpia vida, ha dit, doncs, mira, noi, aquí et quedes i... Ja en tinc prou, sobretot del llibre. Però llavors no m'he quedat conforme amb això perquè sempre penso que el millor puc estar equivocada. Aleshores vaig entrar a internet, vaig buscar amb ell. Quan tu busques un solista, un instrumentista, un director, el que surt el primer surten concerts, o fragments de concerts, o surt aquell músic fent la seva feina. En el cas de James Rhodes, els 10 primers vídeos doncs, són una entrevista, les paraules que més li agraden en espanyol. Ah, dit de passada, des del 2007 viu a Madrid. Les paraules que més li agraden en espanyol, James Rhodes doncs, va fer una xerrada no sé on, vull dir que de tocar el piano, doncs, per trobar un ell fent tocant el piano, t'has de passar, o sigui, no surt de seguida, això és el que es vull dir, que no surt de seguida i fent la seva feina, sinó que el que surt són els col·laterals, i vol dir que està més per altres coses que per la seva pròpia feina. Hem buscat ell tocant el piano i reitero el que jo vaig, la meva primera impressió, no el toca malament, evidentment, ara, com per dir, és un pianista com està fent que omple tots els llocs on va, però omple, imaginem, perquè fa de la seva persona ha fet un personatge, de la seva malaltia un objecte d'explotació. Ho dic així, literalment, perquè vull dir, és molt lamentable les violacions als nens,
qualsevol mena de violència i qualsevol mena de violentació a una altra persona. Sempre és molt lamentable, però bueno, doncs uns les tracten d'una manera, uns altres els tracten d'una altra. Ell d'això ha fet una d'això d'ell i del seu personatge, i de manera que música poca, però el que ell va viure, malauradament, doncs, bueno, diguem-ne que li serveix, en fa ús, diguem-ho així, en fa ús de, la seva, de les coses que li va passar. Que vostès poden interpretar que ella dic, com això s'ha d'amagar? No, no s'ha d'amagar mai, no s'ha d'amagar mai. El que, bueno, cadascú és responsable de com utilitza aquesta informació que té. Dit això, ja no disculpim perquè ha sigut molt llarg, sé que alguns de vostès potser doncs, els hi ha costat arribar fins al final, però també penso que quan un diu que la pàgina 111 ha tancat el llibre ha de donar unes claus i uns raonaments per justificar-ho. En aquest cas hem entrat en la vida privada, reiterem, hem entrat en la vida privada i hem donat la nostra opinió sobre la seva vida privada perquè és del que ell està vivint en aquests moments. I per tant, doncs, ell té dret a mostrar-la com vulgui i fer-ne l'ús que vulgui, i jo tinc el dret d'acceptar-ho o no acceptar-ho. I bueno, doncs, a mi el que més m'interessa és la música, i fent la valoració musical trobo que no. Que no, no, ja hem acabat els quartos quan ha dit que Beethoven es passejava per Berlín. Ni sabem si va estar a Berlín. Possiblement hi va estar, però vaja. Ara no sabria recordar-ho, però el que sí sé és que els seus últims dies els va passar a Viena, i això sembla que aquest senyor no ho sap. Moltes gràcies per ser-hi, a reveure, fins aviat, siguin bons, estiguin bonets, i a reveure, fins aviat.